Pla especial de sequera i sobretot també sobre la situació dels estats de desembalsaments, dels aqüífers, en realitat doncs, una mica com a quina situació estem actualment. Només per recordar, el que avui expliquem va relacionat amb el Pla especial de sequera de les conques internes de Catalunya, és a dir, amb la demarcació hidrogràfica de les conques internes on l'Agència Catalana de l'Aigua té competències. Així que si hi ha algun usuari que sigui de la Conca de l'Ebre, de la Noguera, del Segre, de la Garona, el que avui expliquem no us afecta i no us aplica, vull dir, perquè el Pla Hidrològic de l'Ebre i el seu Pla especial de sequera, la seva confederació, és qui aplica les normes en aquestes situacions i qui ha aprovat el Ministeri el Pla de sequera. Dit això, avui és una sessió més informativa. Com bé sabem, Montse, si pots silenciar el teu micro també, com bé sabeu, a l'abril farà quasi 3 anys que no plou d'una manera normal, perquè sí que és veritat que hi ha hagut unes pluges puntuals, o el març de l'any passat va ploure alguna miqueta, ho veurem a la presentació que ens farà el Jordi Molís, el director de l'àrea d'abastament, que avui ens acompanya també amb el seu equip aquí i altres membres de la conselleria. Estem en una situació excepcional, llavors el que volem explicar és quina és la situació de sequera, quina és la situació de les reserves. Aquesta, com deia, és una sessió més de totes les que hem anat fent des del primer dia que es va aprovar i es va activar el Pla especial de sequera, que va ser a finals de setembre del 2021. Com bé sabeu, el Pla especial de sequera es va aprovar el 2020 i després, una vegada els indicadors marcaven una situació de prealerta o alerta de les diferents unitats, doncs hem començat a fer les reunions del Comitè Permanent de Sequera mensualment, on analitzem les situacions de tots aquests indicadors en les diferents unitats. Els que ja coneixeu el Pla de sequera, perquè com deia ho hem anat explicant cada vegada que una unitat ha entrat en alerta i a més hem mantingut reunions temàtiques amb diferents sectors, sabeu que a l'entrar en un estat d'alerta, en un estat nou, hem enviat una carta als municipis afectats per explicar què volia dir estar en alerta. És a dir, que avui continuem una mica explicant el que ja hem fet, però també volem explicar la situació i l'evolució durant aquest any, què hem vist, com han anat les coses, si realment hem estalviat o no hem estalviat, quina és la situació dels embassaments, quines previsions hi ha de pluja. També ja sabeu que a les comissions de desembassament, en el cas de, per exemple, la Muga, el Ter, el Foix o Riu de Canyes, són els àmbits, els òrgans col·legiats on definim quins seran els usos de les aigües que desembassarem, és a dir, avui és una sessió informativa, depenem de la pluja, és obvi, no cal que ho digui jo, ho sabem tots, és veritat que tenim recursos no convencionals com la regeneració i l'aigua dessalada, pensem que les dessaladores estan funcionant al 100% des de l'agost i al 75-80% des del febrer de l'any passat, és a dir, fa un any. Hem produït un màxim d'aigua dessalada en la història de Catalunya, que han sigut l'any 2022 63 hectòmetres. Hem arribat a un màxim d'aigua regenerada utilitzada en diferents àmbits, com és la indústria, els usos ambientals i els usos urbans, de fins a 73 hectòmetres. I això ens ha permès també, juntament amb la recuperació de pous, recuperar, per exemple, en tot l'àmbit de les conques internes, més de 150 hectòmetres. Si no haguéssim fet tots aquests esforços durant tots aquests anys, ara possiblement tindríem els embassaments buits, és a dir, que la feina feta en tots aquests anys i la conscienciació també de la ciutadania ha ajudat a que siguem més resilients. Dir-vos, només per recordar, aquelles entitats públiques que nosaltres totes les comunicacions les fem a través de l'EACAT. Avui farem una mica de repàs, ho dic perquè si algú dels ajuntaments no ha assistit a cap sessió perquè no va rebre les invitacions en el seu moment, que sapigueu que nosaltres estem obligats a comunicar-nos electrònicament i sempre ho fem tot a través de l'EACAT, una carta de l'equip d'abastament, segurament signada per l'Enrique Velasco, el cap de departament, que explica en cada sessió què vol dir estar en sequera i les fem justament per a aquells municipis que han entrat en alerta. Hem fet campanyes. Al setembre de l'any passat vam començar la campanya que segurament recordeu amb la cançó de Lluís Llach que en aquest país realment no sap ploure, i és així, perquè també estem vivint d'alguna manera des del Glòria de l'any que va ser l'any 2020, el gener del 2020, exactament el 19-20 de gener entrava a Catalunya. Hem tingut alguns episodis darrerament de fortes pluges com va ser per Santa Tecla, a Tarragona
o al canal 1 de setembre del 21, i vam fer aquella campanya, però tot i això no estem veient tampoc una reducció dels consums. Així que iniciarem una altra campanya. Nosaltres hem fet moltes notes de premsa, ja fa un any que TV3, en el meu cas, feia una entrevista per parlar de la sequera, és a dir, que ja portem molt de temps explicant, però a vegades també ens dona la impressió que potser no hi ha aquesta percepció, no? Perquè com sempre obrim l'aixeta, o la gran majoria de municipis obren l'aixeta i tenen aigua, doncs manca aquesta percepció. Dit això, jo no vull allargar més, jo podré estar 1 hora i mitja perquè em toca per anar al Parlament a parlar també de sequera. Avui és un dia intens de sequera i ara en Jordi Molís, director de l'àrea d'abastament, ens farà una explicació, com deia, del Pla Especial de Sequera, de l'avaluació de la pluviometria, de quin és l'anàlisi per part nostra de la sequera i quines són les mesures que cal prendre i quina serà l'evolució. Una evolució que, com bé saben, depèn una mica de la climatologia. Els hiverns són secs, és a dir, desembre, gener i febrer i març acostumen a ser secs i veurem com és l'abril, maig i juny. Dit això, Jordi, tu mateix. Gràcies. Gràcies, director, i bon dia a tots. Bé, doncs farem aquest repàs seguint aquesta presentació que espero que estiguin veient projectada. I, bueno, per fer un primer preàmbul, diguéssim, una característica d'aquesta sequera que fa 3 anys que va començar a finals del 2020 i s'ha anat intensificant, doncs és que és una sequera que ha tingut un gran abast territorial, perquè realment, si veiéssim en aquesta diapositiva quina era la situació a Europa... No poden. Què és això? Sempre diuen que s'escriu. Algú que compartim. Qui és? Perdoneu, és que algú dels assistents a la presentació està compartint la seva pantalla. Qui és el Regants? No? Com es diu? Ara sí podem treure. A veure, algun usuari ha compartit la seva pantalla i ens ha expulsat. Ara, òptim. A veure, teòricament, a veure, torno una altra vegada, a veure. Yes. Ara. Crec que no, a veure què em sembla. A veure, això. No, ara. Ara. Montse, Alomar, veus la presentació amb el mapa d'Europa i la sequera? Sí, director, ara es veu bé. I ens escolteu bé, no? Això és el que estem veient ara, el que està ensenyant. Gràcies, Montse. Disculpi la interrupció, com dèiem, ha estat una sequera que ha tingut un àmbit molt gran. A l'estiu del 2022, el 60% d'Europa estava en sequera. El tipus d'altaveu, igual el sistema... Director, és que hi ha un usuari que es diu Regants, o almenys és el títol que t'he posat, que té el micro obert i per més que el tanco el tornarà a obrir. Llavors, interromp la sessió. Sí, necessitem, si us plau, que tothom silenciï els micros perquè és que si no es van barrejant les veus de tots. I també hi ha un que es diu ponència. Doncs, clar, posteriorment a la tardor, a la major part d'Europa aquesta situació es va corregir, però en les zones mediterrànies i especialment en la part del Mediterrani que mira cap a Orient, com estem nosaltres, que és la que és més sensible a la variabilitat de la pluja i a la sequera, això no ha estat així. Ara veieu que la sequera està afectant ara també a altres països d'Europa, però hi ha els països que normalment tenim aquests episodis. Però ens centrarem, lògicament, a Catalunya, i a Catalunya el que podem veure és que amb aquests mapes que mostren els dos de l'esquerra la precipitació anual amb un any pluviomètric, un any que van de setembre a agost, veiem 2020-2021 anomalies molt marcades, aquests colors taronges o vermells que indiquen que ha plogut un 50 o un 70% de la pluja normal. L'any 21-22 també encara anomalies, és a dir, pluges per sota la mitjana, i la tardor del 2022, que aquesta sí que ha estat molt, molt seca, que és el gràfic que veiem més petit. Per tant, ja portem més de 2 anys de manca de pluja, és a dir, de pluges per sota de la mitjana, veuen vostès pràcticament a tota Catalunya. Una altra manera una mica més tècnica de veure això és l'índex de precipitació estàndard, és el que
s'utilitza pràcticament a tot arreu per mesurar les sequeres pluviomètriques. El que mesura és, des d'un punt de vista estadístic, la improbabilitat de les situacions que s'estan donant. En aquest cas, el que mesura són les desviacions estàndard per sota de la mitjana i en aquest cas veiem que gran part de Catalunya estem entre valors de -2, -3. El cas, si ens imaginéssim aquesta corba de Gauss que veuen vostès a sota, voldria dir que ens estem posant en una zona molt improbable. És a dir, el que ha passat aquests últims anys és molt improbable, però ha passat, no ha esdevingut. Bé, hi ha un altre component que ve a accentuar els efectes d'aquesta manca de pluja, que és la temperatura. Aquí veiem les temperatures anuals des del 1950 al 2022 a Catalunya, amb aquestes dades del Servei Meteorològic. Saben vostès que tots els anys estem per sobre de les mitjanes de referència, és l'efecte conegut del canvi climàtic, però si ens fixem en l'última barra, aquesta barra de color més carbassa, que marca 2,5, vol dir que l'any 2022 ha estat extremament càlid, 2,5 graus per sobre la mitjana climàtica, superant de molt els rècords anteriors. La combinació d'aquests dos factors té molt impacte en el cabal dels rius. Per què és important la temperatura? Bé, perquè augmenta l'evapotranspiració dels boscos. Vostès saben que a Catalunya, de cada 100 litres de pluja, només menys de 30 arriben als rius, els altres 70 es queden en el bosc, no els arribem a veure, les aigües superficials ni subterrànies, sinó que els boscos els evapotranspiren. Doncs bé, si fa més calor, aquest cicle s'accelera i, per tant, augmenta també la part d'aigua que no arriba als rius. Per tant, tenim una combinació de dos factors molt desfavorables, pluges extremament baixes i temperatures molt altes, que han tingut com a resultat una disminució molt notable dels cabals circulants als rius. Aquí mostrarem dos punts, que és el riu Ter a Ripoll i després veurem el riu Llobregat a Guardiola Berguedà, és a dir, per sobre dels embassaments. I amb aquest gràfic el que volem mostrar és com d'excepcionalment baixos han estat els cabals del riu als anys 2022 i en aquest inici del 2023. Això ho fem mostrant amb aquests colors l'estadística i veuríem que la zona grisa, com marca aquí, són els anys normals, és el cabal que en un any normal porta el riu Ter, en aquest punt de Ripoll, i en canvi la línia negra mostra el cabal del 2022. Veieu que sempre hem estat fregant inclús els mínims històrics, en alguns casos per sota. L'estiu passat el riu Ter va marcar rècords històrics de baix cabal a la zona de Ripoll. I en el 23, com veuen amb la línia verda, que comença a l'esquerra de la gràfica, els mesos de gener i principis de febrer, una altra vegada estem en mínims històrics. Per tant, els cabals més baixos enregistrats en aquest riu durant molts mesos de l'any passat i durant aquest 23. En el riu Llobregat, la situació és similar. Els cabals que normalment porta aquest riu a Guardiola, a l'entrada de la Vells, veiem la línia negra, aquests cabals extremament baixos en el 2022, marcant també valors inferiors als més petits mai enregistrats, i en el 23, sense marcar rècords, però també valors molt a la zona més baixa de la gràfica. Per tant, aquesta és la combinació, poca pluja, molta temperatura, vol dir poc cabal als rius, i poc cabal als rius vol dir poques entrades d'aigua als embassaments. Aquest últim factor, que ja és l'últim d'aquesta part descriptiva, l'hem volgut representar amb aquest gràfic, i aquí comparem la sequera del 2004-2008, que tots recordem, la sequera dels vaixells, per dir-ho així, amb la sequera que estem patint ara, en línia taronja. I aquí el que veiem és l'aportació acumulada, com ha anat entrant aigua als embassaments del Ter i el Llobregat. Podríem fer-ho amb altres conques, però aquesta, per ser la més significativa, és la que hem triat, en els mesos consecutius. Aquí veiem com la línia blava mostra la sequera aquesta històrica del 2004-2008, la taronja mostra la situació actual, veiem com és una sequera molt similar a la del 2004-2008 durant els primers 2 anys, durant els primers 22 mesos, però aquí, per l'extraordinària persistència de la situació actual, ja ens hem despegat de la sequera del 2004-2008 i seguim amb aquest règim d'aportacions tan baixes, encara 6-7 mesos més, sense que això encara s'hagi acabat. Per tant, ja podem dir que estem en una sequera igual d'intensa i més llarga que la del 2004-2008. Bé, aquesta seria la part descriptiva
i ara ja entraríem en la gestió de la sequera. La gestió de la sequera doncs, comença amb la definició d'uns indicadors que són els que activen l'aplicació de les diferents mesures. Hi ha indicadors de sequera pluviomètrica, però els més importants són els de sequera hidrològica. La sequera hidrològica el que mesura és com aquesta situació de manca de pluges i de cabals baixos impacta en les reserves superficials o subterrànies, és a dir, en embassaments i en aqüífers. Bé, en el cas de les conques internes de Catalunya doncs, tenim aquests nivells definits en el nostre pla de sequeres. La prealerta, que és un nivell previ, amb la qual s'activen ja totes les mesures de producció de recurs, però encara no s'apliquen limitacions al consum. I per sota d'aquí doncs, ja entren les limitacions excepcionals. En primer lloc, l'alerta, que és la situació en què estem ara, com veurem, pràcticament totes les conques internes. I si la cosa doncs, continués, doncs, es podria entrar ja en excepcionalitat i en emergència. Les mesures que es prenen a cada estat estan definides en el pla de sequera i aquí doncs, hem de fer aquesta distinció que ens avançava el director. Catalunya doncs, hi ha aquesta divisió hidrogràfica i, per tant, doncs, en la part de la Conca de l'Ebre doncs, aplica el pla de sequera de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, que està ja aprovat l'any 2018 i publicat a la web. I en el cas de les conques internes, que és el que aquí està en color blau, aplica el pla de sequera de la Generalitat, aprovat l'any 2020. Jo de la part de l'Ebre parlaré poc, perquè com ja hem dit és competència de la Confederació, però sí que, a més Catalunya, hem fet una pinzellada, només 2 diapositives de la situació a la part de l'Ebre per després ja centrar-nos en les conques internes. Bé, a la part de l'Ebre també hi ha sequera, hi ha hagut sequera. Aquí veiem els índexs que publica la Confederació, aquests índexs hidrològics, i veiem com entre el desembre i el gener hi ha hagut una milloria en molta part de la Conca de l'Ebre, però encara tota la part del Segre continua en emergències, aquesta zona que vostès veuen en vermell, i la part de la Noguera Pallaresa continua en alerta, és el que vostès veuen aquí en taronja. Per tant, també hi ha aquesta situació de sequera a la part catalana de l'Ebre, que en el cas del Segre, potser és ara el lloc més problemàtic d'aquestes conques, doncs es tradueix en uns nivells molt baixos de reserves. Aquí mostrem les dades actuals del SAI de la Confederació. Veiem que entre Oliana i Rialp actualment tenen només 80 hectòmetres d'aigua amb un sistema que normalment afronta demandes de 500-600 hectòmetres a l'any. Per tant, és una situació amb molta escassetat de reserves també a la part de l'Ebre. Però bé, ara ens centrarem ja en les conques internes, que és on l'ACA té competències, i bé, començar dient que la gestió de les sequeres radica en una discretització del territori en 18 unitats. Poden semblar moltes, tenint en compte l'extensió territorial de la demarcació, però això té un propòsit que és aplicar les mesures amb precisió i només allà on siguin imprescindibles. Per tant, si hi ha alguna part, per petita que sigui, de la demarcació on hi ha disponibilitat d'aigua, doncs aquesta part s'ha d'aïllar per no aplicar mesures que danyarien a les activitats socioeconòmiques innecessàriament. Per tant, una discretització elevada i cada una d'aquestes unitats té els seus propis indicadors. Bé, com que la sequera ha estat tan intensa i persistent, malgrat la discretització, ja ens trobem que la pràctica totalitat de les conques internes de Catalunya es troben en situació d'alerta. Això es pot consultar amb el visor de la sequera en temps real, és aquest link que els hi posem a sota, i on aquest color groc indica alerta, una alerta declarada per sequera. Són excepcions només, unes poques unitats, i particularment l'àmbit del Consorci d'Aigües de Tarragona, perquè en aquest cas els abastaments no perillen, perquè estan abastits pel Consorci d'Aigües de Tarragona i, per tant, no ha estat necessari fins ara aplicar mesures restrictives. Per això aquesta zona està en verd, que vol dir en prealerta, però la major part de Catalunya, i descomptant, com dèiem, algunes petites unitats, també el Baix Ter està en normalitat, la resta està en alerta. Bé, quan es declara l'alerta, s'activen les mesures previstes en el pla, que són les que aquí estan amb aquest requadre blau projectades. Bàsicament hi ha 3 tipus de mesures.
Hi ha mesures d'explotació dels recursos hídrics, és a dir, aportar més aigua en el sistema utilitzant fonts que no s'utilitzen quan els embassaments estan més alts. Mesures de gestió de la demanda, és a dir, limitar els consums, no? És l'altre platet de la balança, i comunicar adequadament totes aquestes mesures. Seria la tercera branca de la gestió de les sequeres. Les exposarem correlativament, comencem per les normes d'explotació dels recursos hídrics. Aquestes normes, des d'un punt de vista conceptual, tal com les fixa el pla, estan aquí projectades i, bàsicament, la filosofia d'aquestes normes és anar incrementant, a mesura que empitjora l'episodi, l'aportació de fonts que estan reservades per situacions de sequera. Això inclou aigües desalinitzades, aigües subterrànies i una part de la reutilització, que és la que explicaré posteriorment, que és la reutilització prepotable. Alhora que també, com que es limita la demanda, la suma dels dos efectes redueix l'ús de les fonts de recurs convencionals. Per tant, l'aigua dels embassaments, i això ens permet allargar les reserves d'aigües superficials i subterrànies a l'espera que acabi la sequera i plogui. Bé, aquestes normes s'han plasmat amb unes realitats que el director també ja ens introduïa, que és que les desalinitzadores, ara al febrer ja fa un any que funcionen amb una capacitat molt alta, pràcticament al seu màxim rendiment, i han produït l'any passat 63 hectòmetres d'aigua. És aquesta barra més alta que veuen vostès l'any 2022 i veuen que està molt per sobre del que s'ha vingut produint en els últims 15 anys. El valor d'aquests 63 hectòmetres es pot posar, prenent com a referència, les reserves que ara tenim al sistema Ter Llobregat, que són de 174 hectòmetres. Per tant, avui, sense desalinitzadores, en comptes de 174, tindríem 111. Per tant, estaríem molt a prop de l'emergència. Bé, segueixen funcionant les desalinitzadores al màxim, i tot aquest 2023, fins que s'acabi la sequera, seguiran així. Bé, l'altre element novedós respecte a la sequera del 2008, la Sau del Prat no la teníem el 2008, l'altra cosa que no teníem el 2008 és aquesta possibilitat del que anomenem reutilització potable indirecta. Això consisteix en que les aigües que s'han utilitzat a la meitat de la ciutat de Barcelona i també a altres municipis del Baix Llobregat arriben a la depuradora, es depuren, després es regeneren, vol dir que es filtren i es desinfecten, i després es tornen en el riu per sobre de la potabilitzadora. És una cosa inèdita, pràcticament en lloc del món s'està fent això, però en aquest cas nosaltres tenim aquesta possibilitat d'utilitzar aquest retorn prepotable indirecte, i ja per preparar-nos per aquesta eventualitat, l'any 2019, en un moment que les reserves eren bones, però es va decidir fer un simulacre i durant 2 mesos es va simular una situació de sequera, escanyant molt el cabal del riu Llobregat per aportar-hi aquesta aigua regenerada, i amb un treball que es va consensuar amb l'Agència de Protecció de Salut i l'Àrea Metropolitana de Barcelona i Aigües de Barcelona com a operador, es va estar provant aquest sistema. Això ens permet fer-ho avui, i ara els explicaré el que estem fent concretament, amb total garantia sanitària. En aquell moment, amb aquest simulacre, es va parlar amb l'Agència de Protecció de Salut, es van analitzar totes les preocupacions sanitàries que hi podien haver, que es van resumir en una llista de 835 preocupacions. D'aquestes, 376 es van veure que realment eren versemblants, que realment podia haver un risc sanitari tenint en compte els rendiments coneguts de tractament en la cadena de processos depuració, regeneració, potabilització, i d'aquesta anàlisi, d'aquests 376 compostos, es va comprovar que només un, al final, generava preocupació sanitària. Això ens permet ara afrontar, ara que estem ja en necessitat d'utilitzar aquest retorn, amb molta garantia. Si volguessin veure, per qui tingui curiositat d'entendre aquest procés de screening, hi ha un article que s'ha publicat recentment amb aquesta revista científica que veuen vostès aquí linkada. Bé, això en què s'ha traduït? S'ha traduït també en què hem pogut produir molta aigua a la estació de regeneració del Prat, 50 hectòmetres en aquesta estació, més 20 i escaig hectòmetres a la resta de plantes. Inicialment per cabal de manteniment, quan ja vam entrar en alerta, el cabal de manteniment es va reduir i es va deslliurar aigua que s'ha fet servir pel reg del canal de la dreta i per activar aquest retorn de potabilització indirecta.
Si bé amb el pla, doncs això estava previst per més endavant, és una mesura extrema i estava previst per l'excepcionalitat, hi ha hagut acord amb l'Agència de Protecció de la Salut de començar-ho a fer ja en alerta. Per tant, a dia d'avui, i ja des de fa uns mesos, ja estem bombant aigua regenerada per sobre de la potabilitzadora. Avui, per exemple, doncs estem bombant 600 litres segon, que suposa una dilució de 1 a 3. És a dir, per cada 3 parts d'aigua natural que porta el riu Llobregat, n'afegim una d'aigua regenerada. I la intenció doncs, és anar incrementant aquest valor. La setmana que ve, si tot va bé, ja pujarem a 800 litres segon i a partir d'aquí, si entréssim en excepcionalitat, seguirien fent increments fins al màxim que permetin les instal·lacions. Per tant, doncs, aquest és un recurs addicional, no? Un recurs que ens està ajudant. Hi ha altres coses, en canvi, que estaven previstes en el pla i que no estan funcionant doncs, amb tant èxit com s'havia previst. Una de les coses doncs, que està costant doncs, és l'activació dels 145 pous de sequera que hi ha a totes les poblacions, no? De les conques internes, però molt especialment a la regió metropolitana de Barcelona. Aquí doncs, ja estan havent dificultats perquè els ajuntaments puguin produir amb aquests pous tota l'aigua que està consignada amb el pla de sequera. Una part d'aquesta dificultat s'explica doncs, per la intensitat del dèficit pluviomètric a la regió metropolitana, és aquestes zones tan vermelles, no?, que hem vist abans en aquest SPI de 24 mesos, que aquí tornem a projectar, i que veiem doncs, que gran part d'aquests pous de sequera doncs, rauen precisament en les zones on més dèficit pluviomètric hi ha hagut. Per tant, doncs, aquests pous s'han vist afectats. Aquesta és una circumstància que aquesta no es pot evitar, però també hi ha alguns pous que tenen problemes de qualitat i que amb un tractament adequat se podrien posar en marxa. Per tant, aquí l'ACA doncs, actua d'una doble manera. Estem fent requeriments als ajuntaments que facin tots els esforços possibles per posar en servei aquests pous i, d'altra banda, doncs, també, i això ja des de fa 5 anys, oferim subvencions del 90% de les inversions necessàries als ajuntaments que hagin de fer algun tipus de tractament per fer servir aquesta aigua i produir aigua potable amb aquests pous. Una altra mesura útil doncs, ha estat l'autorització per part de l'Agència de Protecció de la Salut fa un parell de setmanes d'incorporar l'abastament de Barcelona al rec Comtal. El rec Comtal és una antiga font d'aigua medieval i fa moltes dècades que no es feia servir i s'havia contaminat molt, però ara, doncs, amb els esforços que han anat fent els ajuntaments d'evitar les connexions de clavegueram, etc., i la planta de tractament que tenim nosaltres a Central Besòs, doncs ja es pot posar en marxa. I, per tant, aquí tenim un factor positiu que ve a pal·liar aquest dèficit en els pous i en uns pocs mesos ja tindrem l'aigua del rec Comtal, després de moltes dècades de no fer-ho, entrant una altra vegada a l'abastament de Barcelona. Bé, un altre element rellevant, ja amb això tancaríem la part de recursos hídrics, és el règim de cabals de manteniment. Aquesta és una altra diferència respecte a la sequera del 2008, que és que ara hi ha unes normatives ambientals diferents a les que hi havia aleshores i, si veiem el 2008, abans d'arribar a una situació com la que estem ara, ja el riu Ter, per exemple, s'havia secat pràcticament. Ara això no és així i s'intenta mantenir, sobretot en les zones protegides, els cabals de manteniment previstos. Aquest va ser un acord de la taula del Ter que es va incorporar en el pla i que s'ha anat complint, com veuen vostès, amb aquests links als acords de les comissions de desembassament i s'ha anat complint aquests valors dels cabals de manteniment previstos. No obstant això, també s'ha de dir que els cabals de manteniment s'han de modular d'acord amb les entrades naturals. Per tant, si els cabals que entren als embassaments ja són inferiors als cabals de manteniment, també els desembassaments s'hauran d'anar ajustant mantenint aquesta proporció. Bé, aquesta seria la part de recursos hídrics i ara entraríem a la part de limitacions del consum. La part de limitacions del consum comença amb el control i el pla de sequera, les conques internes, estableix que tots els usuaris que superen uns determinats llindars de consum o d'activitat han de declarar-li a l'ACA, per mitjà d'una aplicació web, els seus consums mensuals o trimestrals. Actualment, tots aquests usos que veuen vostès aquí projectats, en funció del seu nivell d'activitat, ho han de fer. Són tots els ajuntaments, les indústries que superen els 500.000 metres cúbics a l'any, granges amb més de 3.000 caps equivalents, etc.
Bé, doncs l'ACA va recollint aquestes dades i doncs, amb això ens va donant una visió de com s'estan comportant els consums. A partir d'aquí doncs, apliquen una sèrie de limitacions. En primer lloc, hi ha limitacions als consums urbans. Aquestes són importants perquè el consum urbà és el consum principal a les conques internes de Catalunya. A diferència del que pot passar, per exemple, a la Conca de l'Ebre, on representa una part petita, a les conques internes de Catalunya gairebé el 50% de l'aigua s'utilitza a les ciutats. Per tant, és molt important que les ciutats facin també aquests esforços d'estalvi. Aquests esforços tenen dues vessants. D'una banda, el pla estableix una dotació global màxima en dipòsit de capçalera. És a dir, els ajuntaments no poden posar en xarxa més de 250 litres per persona i dia, com a norma general. Però, a més, també hi ha limitacions particulars. És a dir, també aquells ajuntaments que estiguin per sota d'aquest consum igualment han d'aplicar una sèrie de limitacions, que són les que veuen vostès projectades amb aquests pòsters i que s'han explicat àmpliament als ajuntaments en moltes sessions i en moltes trobades. Hi ha limitacions molt concretes, per exemple, en el reg dels jardins tant públics com privats, en la neteja de vehicles, en l'ús d'aigua per fonts ornamentals, en la neteja de carrers, en l'omplenat de piscines, que queda prohibit, hi ha situació d'alerta, etc. Per tant, aquestes mesures corresponen als ajuntaments vetllar perquè s'apliquin, i el PES estableix també que tots els cossos de seguretat han de col·laborar amb els ajuntaments per fer complir aquestes limitacions. Evidentment, aquestes limitacions es faran més severes si acabem entrant en excepcionalitat i encara ho serien més en situació d'emergència, dintre d'aquesta progressió que està prevista i a la web tenim publicats aquests pòsters perquè tothom en pugui fer ús. Bé, doncs s'estan complint les limitacions de 250 litres per habitant i dia. Bé, doncs en general, si ho comptem en termes de població, sí, és el 91% de la població viu en ciutats que estan complint aquest límit de 250 litres per habitant i dia en els dipòsits de capçalera, però hi ha un 7% de la població que viu en municipis que no estan acomplint aquest llindar. El que passa és que aquest 7% de la població són molts municipis, perquè en general és una població que està dispersa en municipis molt petits, que són els que estan tenint més dificultats, normalment per situacions, per causes estructurals, és a dir, per mal estat de la xarxa de distribució, per complir aquests límits. Insistim, no són volums importants, perquè afecten només un 7% de la població, però sí que és un incompliment del pla i, per tant, l'ACA està requerint en aquests ajuntaments que prenguin les mesures adequades per reconduir aquesta situació. Bé, més enllà de les obligacions i les prohibicions, que és el que hem explicat fins ara, el més important seria l'estalvi voluntari, perquè la major part dels catalans viuen en cases que ni tenen jardí, ni tenen piscina, ni paviments per netejar. Per tant, aquí l'estalvi és el que cadascú pugui fer a casa seva, reduint al màxim el consum d'aigua a l'interior de les llars. Aquí cal reconèixer que partim ja de dotacions que ja són difícils de reduir, perquè ja la sequera del 2008 va provocar un descens molt important dels consums domèstics que després no s'ha recuperat, és a dir, seguim gastant poc, malgrat els anys que han passat i que no hem tingut situacions de sequera tan intensa com les actuals, però tot i així, si això es pogués reduir una mica més, ens ajudaria molt. De moment, entre el mes de novembre i desembre de l'any passat, només vam identificar una reducció del 5% dels consums urbans. No és una reducció gaire important i veurem ara al gener, a mesura que aquest missatge vagi arribant més a la població, si podem captar una mica més d'estalvi. Però aquest és un element de preocupació i que ens fa pensar que hem d'intensificar aquest missatge perquè arribi al màxim a tots els ciutadans de Catalunya. Bé, després també hi ha limitacions per a tota la resta d'usuaris. En aquest cas, les limitacions no són amb una quantitat fixa, sinó que són percentuals. I en aquest cas el que es demana, diferents tipus d'usos, agrícola, ramader, industrial o recreatiu, uns percentatges d'estalvi respecte a les situacions de normalitat, tant en alerta com, si arribés el cas, en excepcionalitat. Per tant, aquí es demana que es facin esforços per intentar reduir els consums en aquests percentatges que
que es veuen aquí projectats. No obstant, hi ha excepcions. La primera excepció és l'ús d'aigües regenerades. Per tant, si algun usuari ja està utilitzant aigües regenerades i és una depuradora que té disponibilitat per oferir aquest cabal, doncs en aquest cas aquesta aigua pot quedar exempta de reducció, perquè és una aigua que si no s'abocaria al mar, per tant no hi ha necessitat d'aplicar-hi reduccions. Però això és una minoria dels usuaris, són pocs els que estan connectats amb aquestes xarxes en la major part d'usos. L'altra mesura és la redacció d'un pla d'estalvi. Per què? Nosaltres som conscients que una reducció homogènia per tots els usuaris pot ser injusta. Per exemple, aquí en alerta es demana a tot el rec agrícola un 25% de reducció. Clar, hi ha usuaris que ja tenen sistemes molt eficients en normalitat, perquè ja tenen, per exemple, un sistema de gota a gota implantat sempre. Per tant, amb aquests usuaris és injust demanar-los ara un 25% d'estalvi perquè ja tenen aquest 25% d'estalvi consolidat en situació de normalitat. En aquests casos, aquests usuaris poden presentar un pla d'estalvi que està penjat a la web Un Model i que hem redactat en col·laboració amb els nostres companys de la banda d'Agricultura del Departament, on t'expliquin que demanin una relaxació d'aquests estalvis. I això aplica per tots els usos. Jo he simplificat aquest cas del rec agrícola, però aplica també pels usos ramaders, industrials, etc. Aquestes reduccions es poden argumentar, com dèiem, amb aquesta eficiència, que ja ha assolit la normalitat, però també, per una altra banda, en la manca d'interferència per a les captacions municipals. Com hem anat dient, l'objectiu del PES no és reduir per reduir, és reduir per salvaguardar els abastaments domiciliaris, els abastaments domèstics, els serveis municipals d'aigua. Per tant, si un usuari té unes captacions que estan totalment desconnectades dels pous municipals més propers, doncs en aquest cas també pot demanar una relaxació dels estalvis requerits. Bé, d'altra banda, i això ja és una mecànica que s'aplica normalment sempre, en totes les situacions, hi ha també les comissions de desembassament i els acords de desembassament. En aquest cas, el pla de sequera també estableix uns desembassaments màxims que es podran fer en la propera campanya de reg a les diferents conques. Aquests desembassaments es decideixen de manera col·legiada a les comissions de desembassament, que es celebren cada any abans de la campanya de reg. Normalment se celebren a mitjans d'abril perquè això ja ens dona una bona perspectiva de les aportacions que hi ha hagut a l'inici de la primavera, però aquest any s'avançaran, una mica a petició d'alguns usuaris que ens han dit que era millor fer-ho així, a finals de març. Per tant, a finals de març nosaltres convocarem les comissions de desembassament a les conques internes i, en base als volums que hi hagin en aquell moment als embassaments, es podran acordar, com es fa cada any, els volums d'aigua desembassada. Aquest any, evidentment, ens hem de preparar per una situació en la qual la disponibilitat serà força inferior a la dels anys normals. Per això creiem important fer-ho a finals de març, perquè allò que es pugui fer en termes de planificació de la campanya o dels conreus es pugui avançar el màxim possible. Ara, després pot ploure, a l'abril pot ploure, per tant, nosaltres farem això a finals de març, però si a l'abril plogués, convocaríem sessions extraordinàries cada vegada que sigui necessari per replantejar aquests acords de desembassament. Per tant, si a l'abril les reserves es recuperessin, faríem una comissió i si cal una altra al maig i si cal una altra al juny. Tantes com sigui necessari perquè els acords siguin coherents amb la situació de reserves. En paral·lel, l'oficina del regant de la Generalitat i l'IRTA estan preparant un acompanyament a les comunitats de regants durant tot aquest escenari per ajudar-les a gestionar aquestes situacions previsibles de manca de disponibilitat. Al final, són les comunitats de regants, evidentment, els que tenen la governança del reg, però l'oficina del regant i l'IRTA creuen que poden aportar informació tècnica, i nosaltres també estem convençuts que és així, que ajudi a les comunitats a gestionar aquestes situacions que en alguns casos seran inèdites. I per tant, l'oficina del regant ja ha començat a treballar amb això juntament amb l'IRTA i es publicarà, crec que avui, un butlletí de sequera, i després es anirà publicant setmanal o quinzenalment, explicant o aportant dades, per exemple, de planificació de conreus o el que en cada moment de la campanya es pugui fer per gestionar aquesta situació tan complexa de manca de disponibilitat. El primer número, que sortirà avui, per exemple, portarà un suplement
sobre unes recomanacions d'alguns tipus de conreu que potser seria bo triar enguany davant d'aquesta situació de manca de disponibilitat. Efectivament, naturalment són indicacions, són recomanacions i al final és cada agricultor el que decidirà. Bé, quina és la situació de les reserves? Doncs en el sistema Ter Llobregat veuen vostès l'evolució durant l'any 2021 i 2022. A principis del 2021 encara vivíem del Glòria, d'aquestes precipitacions impressionants que van haver el gener del 2020, però a partir d'aquí ja la campanya de reg del 2021 i els usos, la resta d'usos que depenen dels embassaments ja van anar fent minvant les reserves durant el 2021. A la primavera vam tenir un petit respir, el 22, però novament va haver a l'estiu del 22 un nou descens. La campanya de reg del 22 en el sistema Ter Llobregat es va poder donar sencera, si bé amb una sèrie d'estalvis voluntaris per part de les comunitats que van ser molt benvinguts i que també ens han ajudat a anar pal·liant aquesta situació, però hem seguit baixant. I hem seguit baixant els últims 6 mesos, per exemple, pel percentil 5%, com és coherent, diguéssim, amb aquesta tardor tan seca que veiem al principi de tot de l'exposició. Per tant, estem en alerta i anem cap a l'excepcionalitat. Aquesta és la situació en el Ter Llobregat i la situació a la Muga també és similar. En aquest cas és un embassament que s'omple i es buida més ràpidament. La primavera del 2022 va donar un respir, es va poder regar, en aquest cas amb reduccions del 25% en la campanya del 22, però ara, si estem amb aquests nivells que veuen vostès aquí projectats, aquests 19 hectòmetres, també hi ha molt propers a la situació d'excepcionalitat. Bé, caldrà veure des d'ara fins a finals de març què és el que passa per veure com arribem en aquestes comissions de desembassament. Les prediccions de l'SMC que es publiquen cada dia 14, avui, per exemple, s'han publicat aquestes que vostès veuen aquí, poden donar uns indicis, tot i que la capacitat predictiva d'aquestes prediccions a tan llarg termini és petita, i com explica el propi Servei Meteorològic, per tant, no ens ho hem de prendre com una previsió meteorològica a 10 dies, que ja sabem que són molt fiables, perquè això no té la mateixa capacitat predictiva. En tot cas, què s'hi veu? En el mes de març, per exemple, tot i que pugui aparèixer que hi ha uns colors molt blaus, realment a les conques internes no és tan així. Si ens hi fixem en el detall de les capçaleres dels nostres rius, veiem que ens dirien potser pluges 10 o 15 mil·límetres per sobre les normals, però insistim en que això no s'ha de mirar amb tanta precisió perquè són només indicis, i en canvi els mesos d'abril i de maig més aviat sequera. Bé, tot això que hem parlat aquí, ja vaig acabant, era la situació general, la situació a les grans unitats, als embassaments, als aqüífers, però després hi ha una multiplicitat de situacions locals. Les situacions locals dels petits municipis que depenen de fonts, de mines, de petits pous al·luvials, pot ser més greu que la que hem explicat en termes generals. Per tant, hi haurà potser avui municipis connectats que diran, jo estic pitjor del que vostès han explicat. I efectivament, hi ha actualment 30-40 municipis que ja s'estan abastint a dia d'avui en camions cisterna. L'ACA dona ajuts en aquests municipis, percentuals, en funció del tamany de la població es fixa un percentatge d'ajut, i també es donen ajuts per obres d'emergències, el que veiem amb aquest requadre blau que veuen vostès aquí, i ho seguirem fent. Cada 6 mesos anirem publicant aquestes convocatòries per ajudar els municipis que tenen que recórrer amb aquestes subministrament en camions cisterna. De vegades ja la dificultat és fins i tot trobar camions cisterna, tan elevat és el nombre de municipis que ho requereixen, i aquí les nostres demarcacions territorials intenten ajudar els ajuntaments a trobar llocs on agafar aigua o a poder fer el que es pugui per pal·liar aquesta situació conjuntural. Després hi ha una altra línia, que és la línia B, amb aquesta diapositiva, que són actuacions estructurals. Realment, aquestes situacions tan extremes són un símptoma d'una manca de garantia estructural, que això s'aborda d'una altra manera, s'aborda amb subvencions més per fer obres de connexió, de nous pous, de basses, de coses que millorin la quantitat o qualitat del recurs,
i que s'han atorgat pràcticament 100 milions d'euros durant els últims 6 anys. Bé, a nivell institucional hi ha un altre element rellevant, que és la Comissió Interdepartamental de Sequera, que incorpora la consellera del Departament d'Acció Climàtica i Alimentació, però també altres consellers de rams relacionats, i que s'ha reunit ja 2 vegades, la segona ja sota la presidència del president, i hi ha prevista una propera reunió també aviat per intentar mantenir una coherència i una coordinació de totes les activitats de la Generalitat al voltant d'aquesta sequera. I l'últim element, si recordem aquella diapositiva, recursos hídrics, gestió dels consums, l'última és la comunicació i, per tant, aquestes últimes 2 diapositives són per recordar-los les eines de comunicació que estan a la seva disposició. D'una banda, tenen el portal de la sequera, sequera.gencat.cat, que recull la situació de la sequera a les conques internes, les restriccions que estan aplicant a cada lloc, però també elements de suport en els ajuntaments o en les comunitats de regants, etc. Tot el que es va elaborant es va posant en aquesta web, alhora que també es treballa amb els mitjans de comunicació, amb premsa, amb televisions, atenent totes les peticions que es fan. De moment portem ja un centenar d'entrevistes sobre la sequera. I d'altra banda també es fan campanyes publicitàries i actualment està ja dissenyant una nova campanya, potser intensificant encara més aquest missatge d'estalvi, també de manera acorde a la greu situació en què es troben ja les reserves a les conques internes. Bé, i això seria tot. Moltíssimes gràcies, Jordi, gràcies a tots. Només per afegir una cosa sobre la web de la sequera, que sapigueu que hi ha un punt específic, una pestanya de suport al món local, on s'expliquen, on tenim penjat tots aquests cartells per si es volen imprimir i penjar a la seu de l'Ajuntament o algunes seus, i també amb tota la informació referent a la sequera. Si no vaig errat, també voldria afegir que el Departament d'Empresa ha tret algun tipus de línia de subvenció per adaptació al canvi climàtic o eficiència amb la gestió dirigit a les empreses. Vull dir que al final tot el govern treballa en el fons aquesta transició verda que hem de fer. Ara obriríem un torn de preguntes. Per fer-ho d'alguna manera endreçat, els que esteu virtualment heu d'aixecar la mà i la Montse Alomar us donarà la paraula, obrireu el micro i podreu fer la pregunta, i els que ho fem aquí presencialment us donarem un micro en mà, que ens acompanya en Joan, que també el podrà donar perquè ens puguin escoltar a les persones que estan a la distància, de manera connectada telemàticament, perquè potser hi ha preguntes que es repeteixen. Dit això, comencem, per exemple, per aquí per la sala, si hi ha alguna pregunta d'alguna de les persones. Director, hi ha algunes preguntes que han entrat pel xat. No sé si voleu que les repassem per donar-hi resposta. Si les pots llegir, Montse, ens ajudarà. Gràcies. Doncs comencem per la de Sergi Ariño, que pregunta en relació amb la indústria si actualment s'ha de demostrar un estalvi del 5% i si és aquest 5% que s'agafa com a referència. El consum del 2022, per exemple? Llegeix-les, si vols, totes i potser les responem conjuntament per si algunes van relacionar les unes amb les altres, Montse. Aquesta seria la primera. La següent és de Federico, de la xarxa del Vendrell, crec. Pregunta si es pot fer servir l'aigua depurada per regenerar els pous buits. Després hi ha una altra pregunta de l'Associació de Defensa Vegetal, suposo, de l'Horta del Baix Llobregat, preguntant si l'ús recreatiu com a camp de golf amb una reducció del 5% o 15%, i si l'ús agrari, confirmar si és el 25% o el 40%. Entenc que amb la situació actual. Després hi ha una altra que pregunta si les ajudes de l'ACA del bloc B poden servir per reduir les fuites en empreses públiques que siguin mixtes. També hi ha una pregunta de Francesc Camps, preguntar l'ús recreatiu com a camp de golf, és el mateix que hem llegit abans, perdoneu, i pregunta si en excepcionalitat quedaria prohibit o en emergència. De moment són totes les que han entrat pel xat. Perfecte, moltíssimes gràcies, Montse. Ara el Jordi les contesta. Bé, doncs gràcies. Bé, en referència a la primera, efectivament, ara es demana aquest 5% d'estalvi a la indústria
i la referència es pren amb el mateix mes dels últims 3 anys. Per exemple, el mes de febrer miraríem els últims 3 febrers quin va ser el consum i s'hauria d'acreditar o de produir una reducció del 5% del consum respecte a aquesta mitjana dels 3 anys anteriors. Respecte a la segona pregunta de la xarxa del Vendrell, doncs sí, l'aigua regenerada es pot utilitzar per recarregar pous i de fet s'està fent en alguns casos. Actualment aquí en la depuradora del Prat, tot i que no ho he explicat, també hi ha un altre ús que s'està produint, que és que s'estan recarregant els pous d'injecció profunda de l'aqüífer amb aigua regenerada. Això ens permet que davant d'un escenari com el que es produirà en els propers mesos, que haurem de treure molta aigua de l'aqüífer del Llobregat, doncs aquests pous ens ajudaran a fer una barrera hidràulica i evitar que el mar entri a dins. Això es pot fer també en altres llocs i de fet està previst també començar-ho a fer a Blanes, en aquest cas més aviat per recarregar l'aqüífer superficial i sempre que les qualitats ho permetin és una actuació factible, però requereix que hi hagi un tractament suficient per fer-ho. Pel que fa als usos recreatius i concretament els camps de golf, confirmar que la reducció en alerta és del 30%, els camps de golf hem de reduir un 30% en alerta i confirmar també que és un ús que quedaria prohibit en emergència. En emergència no es pot fer servir aigua de pous o de rius pel rec de camps de golf. Només es podia fer servir aigua regenerada per a aquells que tinguin una connexió i sempre que la depuradora tingui cabal suficient. Jordi, perdona, crec que preguntaven també en excepcionalitat als camps de golf, què és el que es podia fer i el que no. Sí, en excepcionalitat és un 50%. En excepcionalitat 50% de reducció i en emergència prohibició. Jordi, actualment la gran majoria de camps de golf de les conques internes utilitzen aigua regenerada en un 70%, si no vaig errat, oi? Sí, efectivament. Ja van implantar la sequera, podríem dir, des de fa molts anys, en el sentit que nosaltres, si ara ens apartem de la sequera, tenim moltes captacions a tot el territori, tenim aqüífers sobreexplotats, és a dir, ens veiem moltes vegades obligats a no poder donar noves concessions a activitats econòmiques o a municipis, perquè tenim els recursos que tenim. Llavors, hi ha certes activitats, com podria ser el Camp de Tarragona respecte a l'aigua regenerada, que ja va fer una transició fa molts anys preveient aquestes situacions i jo crec que el camp de golf ha sigut una mica... es va veure obligat si volien tenir viabilitat en el passat. Molt bé. Llavors, en relació a la quarta i a les ajudes de l'ACA, l'ACA atorga ajudes als ajuntaments i, per tant, els ajuntaments després ho han de gestionar d'acord amb els seus operadors o de la manera que ells creguin oportuna dintre dels contractes que tinguin vigents. Però els ajuts de l'ACA són als ajuntaments. Llavors, nosaltres donem ajuts en alta, no en baixa, és a dir, nosaltres no podem donar ajuts perquè estatutàriament estem limitats d'aquesta manera, no podem donar ajuts a canviar tuberies en la xarxa de distribució domiciliària. Però, en canvi, en alta sí. Per exemple, hi ha alguns ajuntaments que ja perden molta aigua des de la captació, des del pou, fins al dipòsit principal. Tenen tubos de fibrociment antics i ja perden molta aigua. En aquesta part en alta sí que nosaltres donem ajuts. La solució, Jordi, no és fer un altre pou per ficar més aigua a la xarxa, sinó renovar aquella xarxa perquè la poca aigua que hi hagi a l'aqüífer es pugui utilitzar bé. Director, hi ha 2 o 3 preguntes més que si voleu us les trasllado ja que estan al xat. Sí, jo un segon aprofito perquè hi ha una pregunta que ha sigut recurrent i que no ha sortit i que el Jordi no ha explicat, que sempre hi ha un gran dubte, que és la supervivència dels animals a la ramaderia o la supervivència dels arbres a l'agricultura. És a dir, com funciona, com ho preveu el pla de sequera, Jordi? Sí, dintre d'aquests plans d'estalvi que hem comentat abans, que poden presentar els usuaris per explicar que no poden assolir els percentatges d'estalvi previstos, aquests 2 elements que comentàvem estan previstos. Per exemple, en el cas dels usos ramaders, es pot acreditar dintre d'aquest pla d'estalvi les quantitats d'aigua que siguin necessàries, i ara llegeixo textualment, per garantir la supervivència dels animals presents en l'explotació en el moment de la declaració de l'estat d'excepcionalitat. És a dir, els animals que ja estiguin a la granja en situació d'excepcionalitat, l'aigua que necessitin per abeurar-se o per la neteja
mínima imprescindible, doncs es pot utilitzar. Però cal acreditar que s'han fet els esforços possibles per reduir els consums amb aquesta limitació. I pel rec agrícola, també, a banda dels arguments que hem comentat abans, de tenir ja una explotació eficient o de no interferir amb les captacions municipals, hi ha també aquest element que en cas d'emergència, que és quan hi ha limitacions més importants, si és que s'hi arribés, també les dotacions d'aigua necessàries per garantir la supervivència de conreus llenyosos o permanents. Gràcies, Jordi. Però al final l'estadística diu que hauria de ploure, perquè seria molt estrany estar 4 anys sense pluges, portem 3 anys, a l'abril seran 3 anys, és a dir, a veure com va la primavera. Al final, cada gota que estalviem avui és aquella gota que tenim per demà. Llavors, aquí, clar, al final hem de fer un esforç entre tots els usuaris i totes les activitats econòmiques per poder sobreviure quan més de temps, perquè quan més temps allarguem amb aquestes reserves, més probabilitat o la probabilitat ens ajudarà o ens acompanyarà perquè et tocarà ploure. Els hiverns són secs, les primaveres i les tardors suposadament humides. Sí que és veritat que l'any passat l'estiu va haver-hi un petit augment, es va detectar un petit augment dels consums domèstics, res, un 10%, que són 10 litres per habitant dia, però com deia el Jordi, hem d'intentar a l'estalvi voluntari, no perquè tinguem limitat, i això és una confusió que també en els mitjans he vist, els 250 litres per habitant dia en capçalera, però després els ciutadans diuen, però si jo consumeixo 110, no m'estan limitant res. Aquests 250 litres per habitant dia de capçalera inclou les activitats econòmiques que hi ha dintre del municipi. És a dir, en un municipi de 1.000 habitants hi ha bars, hi ha restaurants, hi ha perruqueries, hi ha botigues que també consumeixen. Llavors, es fa el còmput total i es divideix per als habitants d'aquell municipi. Per això, en realitat, tot i que nosaltres estiguem gastant 100, les activitats econòmiques també es tenen en compte en aquests 250 litres habitant dia i altres usos. És veritat que si, i això ho expliquem, si hi ha una activitat industrial molt important que supera un percentatge dels consums, ja la tractem a part i va fora dels 250 litres per habitant dia. Per alguns municipis molt petits que potser tenen un polígon industrial molt important o una activitat molt important i això també ho anem per separat. I l'equip d'abastament ho treballa amb tots els ajuntaments. El bo és que portem un any i en prealerta ja vam treballar. Existeix per dubtes l'adreça de correu electrònic sequera.ac@gencat.cat on hem anat resolent dubtes i acompanyant també els ajuntaments. Dit això, Montse, si vols començar a fer algunes preguntes per en Jordi. Doncs seguim. La següent pregunta és en relació a la qualitat de l'aigua i pregunten si s'està usant la planta d'electròlisi des del Baix Llobregat. Després, en Marc pregunta en quant al sector del cereal, blat de moro, si no se'n podrà fer, s'entén, però, econòmicament que hi ha alguna solució o compensació. Una altra pregunta de la Maria Carme diu la reducció del 5%, a on podem trobar la normativa que l'aplica? Entenem que es refereix al pla de sequera. Un altre, en Damià, pregunta aquest estiu es preveu un increment del turisme molt significatiu. Quin efecte té sobre aquesta indústria la reducció, si és el cas? Perquè sembla que els principals damnificats són agricultors i ramaders. Més preguntes. Es poden donar ajuts per poder fer que no es perdin les aigües amb terra que es perden pels camins rurals de la majoria de municipis de Catalunya? Més preguntes o voleu anar contestant aquestes i després seguim? Sí, de cas... Perquè n'hi ha unes quantes més. Sí, comencem a contestar aquestes. Respecte a les subvencions, com sempre, teniu un apartat a la web de l'ACA on hi ha totes les subvencions. Com ha explicat el Jordi, les subvencions van dirigides al món local per l'abastament en alta, és a dir, dipòsits, tractament i transport d'aigua entre dipòsits. Aquestes són les subvencions, hem repartit 120 milions d'euros en els últims 6 anys i és com continuarem. També tenim les línies de subvenció de camions cisterna, del transport d'aigua i obres d'emergència amb un import màxim de 100.000 euros per municipi que s'obre la convocatòria cada juliol i cada gener. Aquestes són les línies de subvenció que té l'Agència Catalana de l'Aigua. Avui és una explicació del pla de sequera de l'Agència Catalana de l'Aigua i de les mesures que pren l'Agència Catalana de l'Aigua una mica entre tots. És a dir, ho dic perquè hi ha altres consultes que les estem treballant amb la resta de departaments o de diferents unitats d'acció climàtica. Jordi. Gràcies. Bé, la primera pregunta de la segona tanda entenc que es refereix a la planta d'electrodiàlisi reversible que hi ha a Sant Boi, que és una planta que podria fer un segon tractament de l'aigua regenerada del Prat per reduir la salinitat i que l'aigua fos més bona pel reg del Delta del Llobregat.
Aquesta planta no és nostra, és del Ministeri, però hem aconseguit, i això és una qüestió de fa 2 setmanes o 3, un permís del Ministeri per entrar a la planta i activar-la, perquè el Ministeri no la tenia en funcionament. I ara, doncs, precisament, els nostres equips estan treballant, juntament amb l'àrea metropolitana, per activar aquesta planta. Per tant, l'objectiu és activar aquesta planta i amb això podríem donar una aigua que encara seria de més bona qualitat pel reg agrícola. A nivell sanitari l'aigua ja és bona des de tots els punts de vista, però des d'un punt de vista agronòmic mirarem d'activar aquesta planta per poder donar aquest plus de qualitat agronòmica. No, la quantitat és la mateixa, és un tema de qualitat. Sí. Llavors, en relació al blat de moro, a veure, doncs, efectivament, en aquest butlletí de sequera que es publica avui, a l'IRTA, doncs proposa alternatives al blat de moro. Una mica intentant adaptar-nos a aquesta situació de tan baixa disponibilitat que hi ha prevista. No hi ha previst per part de l'ACA un sistema de compensació econòmica, això és cert, i tampoc en les sequeres anteriors mai s'ha aplicat, però bé, és una qüestió que queda dita per part de l'assistent que l'ha comentat. Però, efectivament, sí que creiem que aquests estudis que està fent l'IRTA i aquestes recomanacions convé que des del punt de vista de minimitzar totes les pèrdues que hi podrien arribar a haver si la sequera continua, que es tinguin en compte aquestes alternatives. Pel que fa a la tercera pregunta, la normativa és el pla de sequeres. Concretament, és l'acord de govern 1/2020 de 8 de gener. Acord de govern 1/2020 de 8 de gener. El 8 de gener del 2020 es va aprovar el pla i, per tant, ara estem aplicant el que es va aplicar aleshores i aquí consten aquests estalvis requerits als diferents usuaris. Bé, pel que fa al turisme, el turisme tindrà també les limitacions que ja estan vigents també actualment i, per tant, totes les relatives al reg de jardins, a l'omplenat de piscines, que està prohibit, ja actualment en alerta i ho seguirà estant en excepcionalitat si hi arribem. Per tant, a la persona turista, diguéssim, se li apliquen les mateixes limitacions que al ciutadà. Jo ara no tinc quantificat l'impacte global del turisme, que és una cosa que es demanava, però és una cosa que podem calcular i també incorporar a futures presentacions. Però en qualsevol cas, aquestes activitats i totes les recreatives que porten aparellades estaran limitades tal com preveu el pla. I finalment, ja amb el tema dels ajuts en terra, entenc que es refereix m'ha semblat entendre a modernitzar els regadius i substituir canals de terra per canals per tuberies tancades a pressió. Llavors, aquesta és una qüestió que el departament evidentment prioritza. Actualment en la planificació hidrològica hi ha previstes 14 modernitzacions. Recentment ja s'ha arribat a acords per modernitzacions molt importants a la conca del Ter i bé, efectivament, és un camí que no és per aquesta sequera probablement, però que és un camí necessari i que el departament té tota la intenció de finançar. Moltes gràcies, Jordi. En relació amb els usos de l'aigua, al final, darrere de cada activitat econòmica hi ha una família, és a dir, darrere l'agricultura hi ha unes famílies, darrere la ramaderia hi ha famílies, darrere del turisme hi ha famílies que hi treballen allà i tots el jovent que moltes vegades hi treballa els caps de setmana, darrere dels camps de golf també hi ha famílies, és a dir, al final darrere l'activitat econòmica hi ha una família i nosaltres busquem una mica l'equilibri també seguint la normativa estatal on marca una priorització sobre els usos de l'aigua. Nosaltres justament hem fet algun canvi per adaptar-nos també a les necessitats d'aquest territori, però hem de ser conscients que aquests 3 anys que portem de sequera poden ser la nova normalitat. I si és la nova normalitat, tots hem d'invertir en el sector de l'aigua, tots haurem de modernitzar, tots haurem de millorar. La modernització de regadius seria l'equivalent amb la modernització de les xarxes en baixa. Si perdem en el nostre municipi el 50% de l'aigua, ens estem perjudicant a tots, perquè ja no és que diguem l'aigua després acaba a l'aqüífer i d'alguna manera està connectat en el cicle de l'aigua, no és que estem gastant un diners per bombejar l'aigua, per tractar-la, per enviar-la, hi ha un rebuig, per distribuir-la i després la perdem. No vivim en un país a les conques internes on puguem fer això. Es podrien construir moltes desaladores,
amb l'impacte que tenen des del punt de vista energètic, però costa 7 vegades més o 6 vegades més produir aigua de la saladora que del riu. No? Llavors, per això al final tenim l'aigua que tenim i hem de buscar la manera més eficient. Les plantes de regeneració i de dessalació funcionen en els moments on realment no hi ha aigua, amb aquestes previsions, com diem, porten un any funcionant, perquè al final també l'aigua dels rius és molt més econòmica per tots. Justament també volia aprofitar per dir que amb el turisme, perquè també al final hi ha moltes famílies que hi viuen, vam començar fa 3 anys un projecte de reutilització d'aigua, de les aigües grises, de reutilització de projectes. Tenim a Tossa de Mar, per exemple, un projecte també de reutilització de membranes, aigua regenerada en els jardins. No? Estem intentant que cada aigua, cada tipologia i cada qualitat d'aigua vagi dirigida realment a allò que necessitem. Hem d'invertir 120 milions d'euros en els pròxims 5 anys amb aigua regenerada, que ens permetrà també ser més resilients, però també necessitem els clients. Nosaltres podem fer una planta de regeneració, però necessitem algú darrere que vulgui que hi ha aigua, no? Que digui, jo ja no vull aigua del riu i m'agafo aquesta aigua. Ha d'haver-hi aquesta substitució i això també ho hem de treballar entre tots. I com deia, tenim aquest projecte europeu que vam participar amb Balears i amb Occitània, que es diu Water Safe Reuse, on estem amb el sector turístic, de que sobretot hi hagi un estalvi d'aigua, i ho hem repartit. Hem treballat amb els ajuntaments, amb diferents línies hoteleres, per veure si és veritat que fem aquestes campanyes que quan el turista vingui aquí no es relaxi i sàpiga que som un país amb uns problemes d'aigua una mica crònics. Joan, per allà davant t'han aixecat la mà, si utilitzen el micro, gràcies. Sí, bon dia. Miquel Domingo, Càmera de Comerç de Reus. Sé que som un sector petit de la població en els camps de Tarragona, però a mi sembla que és una incongruència potser del pla de sequera, o potser està prevista en fases més avançades mesures que regularitzin una mica el tema, però clar, es qualifiquen, si no hi he entès malament en el pla, com a prealerta perquè estem en sector verd, no? Quan tot el nostre voltant està en groc. I és aquest verd perquè teníem el minitransvasament de l'Ebre. El minitransvasament de l'Ebre, per boca i per indústria, perfecte. Pel sector primari ja no és tan important. I quan sents que tens els pantans a un 7-8% de la seva capacitat, me sembla que la conca més petita o la que hi ha menys aigua de totes les conques de Catalunya. Per tant, sembla com una incongruència estar en un prealerta, no? I en canvi tenir el pantà a un 7%. Sí, perquè la situació de Riudecanyes és com especial. Bé, a veure, o sigui, el concepte d'aquests estats hidrològics és adoptar reduccions per protegir els abastaments. L'abastament és l'ús prioritari, d'acord amb la llei, i el que es determina és la necessitat d'aplicar reduccions a la resta d'usos. El fet que tot l'àmbit de Tarragona estigui en prealerta, el que ve a significar és no cal restringir a ningú perquè els abastaments tenen l'aigua garantida. És a dir, no cal restringir els agricultors des del punt de vista de la garantia de l'abastament. Ara completaré la resposta pel que fa al reg del Camp de Tarragona. Però el que aplica aquesta mesura és això. No cal restringir a les granges, no cal restringir als agricultors. Qui tingui aigua la pot utilitzar perquè els abastaments estan garantits. Això és el que diu el pla de sequeres. Ara, després hi ha realitats locals, hi ha comunitats que tenen aigua, que tenen més recursos, embassats, subterranis, qui en té menys. Això ja és una altra qüestió, diguéssim. El que diu el pla és si té aigua la podrà utilitzar perquè els abastaments no la necessiten. Ara, que en tingui o no, ja és una altra situació. Llavors, en el cas d'aquest de Reus, efectivament, el reg depèn de la que hi hagi en el sistema Siurana-Riudecanyes. Però això no és quelcom que pogués canviar pel fet de declarar l'alerta de tota Tarragona. Vull dir, si declaréssim l'alerta de Tarragona estaríem aplicant restriccions a tots els regants del Francolí, a tots els regants de la unitat, sense que es beneficiés en res la unitat Riudecanyes. Per tant, és cert que la unitat Riudecanyes té una problemàtica i això s'ha de tractar en la comissió de desembassament concreta, però el que no es fa és extrapolar que això
a tota la resta de la unitat Tarragona. Sempre la filosofia, com he dit, és aplicar les reduccions que siguin imprescindibles i no més que aquestes. És una mica la filosofia del pla. Joan, hi ha una altra pregunta aquí. Després hi ha una altra persona per allà, també. Sí, Narcís Illa. Penso sincerament que anem tard i anem malament. Després de 14 anys de pluja, una sequera, jo penso que era la cosa més previsible del món. Pot ser més o menys intensa, està clar que després de 14 anys que plogui havia de ser intensa i, per tant, penso sincerament que ens estem equivocant de política, i ja ho he dit diverses vegades, i m'agradaria que el director, quan vagi al Parlament, us hi trasladi. Des que es va portar l'aigua de Girona cap a Barcelona, i intentaré sintetitzar al màxim, es va preveure que el sistema entraria en crisi l'any 90. Des dels anys 80 s'està parlant del Plan Hidrològic Nacional, aigua del Roine, aigua de l'Ebre, després aigua de Lleida, etc. Arriba el 2008 i ens enganxa el toro com aquesta vegada. Què ha passat? El 2008 jo recordo el president Montilla que va dir que el 2012 estaria funcionant la dessaladora de Cunit. La dessaladora de Cunit encara no està fet. És a dir, anem tard amb el programa de dessalació i arriba la sequera i ens torna a enganxar. La PPH ha reconegut diverses vegades, i ara no recordo bé les xifres o les dates, que tenim un dèficit estructural de 180 hectòmetres. Per tant, anem tard i a més anem malament, perquè resulta que llavors les dessaladores són cares i de mal mantenir. És a dir, si ens falta aigua, el que no podem fer és fins a l'Araquiri, tenir el país en suspens, el regant sense aigua, amb una crisi que veurem a veure com acaba, senzillament per no fer una previsió de país. És a dir, l'ACA fa el que pot, amb els recursos que pot, i no dona més de sí. I no, sisplau, ja us vaig dir un dia, no feu l'error del 2008. L'ACA no pot fer més amb els recursos que té i feu molt. Però és un problema del país. Se li ha de traslladar al govern que d'una vegada per totes, si s'han d'invertir diners a futur, fer més dessaladores, per portar l'aigua allà on sigui, per reutilitzar, per portar l'aigua de Lleida, de l'Ebre on sigui, que es faci. Però és un problema de país i és un problema del govern. I el govern ha d'entomar el tema de l'aigua una punyetera vegada. Per què? Perquè és un recurs bàsic, depèn del futur del país. No pot ser que tinguem la llum solucionada, que tinguem el gas solucionat i que no tinguem un recurs bàsic com és l'aigua solucionat i que anem aquí amb això. Si la política ha de ser reutilització, ha de ser dessalació, etc., demanem, sisplau, al govern del país que inverteixi els diners que facin falta. Gràcies. Sí, jo crec que ho hem parlat algunes vegades i agraeixo que ens traieu una mica de pes a l'Agència Catalana de l'Aigua com a administració hidràulica de carregar tot l'esforç de garantir l'aigua, que és la nostra feina, però és veritat que financerament tenim un cànon que té la capacitat que té i que sobretot va al 60% del cànon al sanejament de les aigües residuals, perquè és molt important, perquè això manté les masses d'aigua òptimes, i justament per això fa l'any 2021 Agència Catalana de l'Aigua, AMB, AEPL, van gestionar un pla d'inversions de 1.300 milions d'euros quan va sortir tot el tema dels PERTEs, dels fons Next Generation, per anar a rascar diners de Madrid, de dir, Madrid, nosaltres tenim un dèficit, ens hauries de pagar reutilització, dessalació, etc. Després es va demostrar que ho han dirigit a uns altres aspectes. Tot i això, nosaltres també continuem allà picant pedra, per dir-ho d'alguna manera, a veure si l'Estat entén que tenim aquí un dèficit i que s'ha d'invertir com s'inverteix en altres àmbits de l'Estat espanyol. Tenim la sort, és veritat, amb aquests 15 anys només hem aconseguit 150 hectòmetres o 100 hectòmetres. Hi ha molta feina per fer, perquè l'exemple que ficàvem en un municipi que perd el 75% i la solució més barata és fer un altre pou, quan segurament el millor és millorar la xarxa. Jo crec que això és el que ens hem d'aplicar una mica tots, buscar l'ús més eficient en el regadiu. Per sort, l'ACA té capacitat per invertir, potenciarem la regeneració, la dessalació està molt avançada, és l'any, el 2022, que menys s'ha trasbassat aigua del Ter fins a l'àmbit metropolità, que ha sigut de 110 hectòmetres, 115, si no vaig errat. Hem fet passos.
Des de que l'ACA s'ha recuperat econòmicament el 2017-18, el 19 ja va eixugar tot el deute, s'han pogut fer totes aquestes inversions, però és veritat que són realment lentes. És a dir, fer una instal·lació, una depuradora són 4 anys. Llavors, jo crec que potser en aquest any ho patirem, si no plou, però estic convençut que podrem acabar les obres en 4 o 5 anys i que si tots també ens impliquem en modernització de regadius, millora de les xarxes d'abastament, un ús eficient, podem tancar i podem acabar amb les sequeres. Però després, avui som els consums que tenim, perquè moltes vegades pensem anem a tenir més consums, anem a créixer, és a dir, pot créixer infinitament Catalunya en activitats econòmiques i en poblacions? Perquè voldrà dir que sempre llavors estarem en sequera contínua, no? És això una mica el que haurem de treballar, però agraeixo la seva aportació i posem fil a l'agulla. Sí, hola, bon dia. Soc Rosa Pruna, de Saja. Jo tinc 2 preguntes i abans de tot també dir una cosa, com ha dit aquest senyor abans, que l'ACA jo crec que ha fet una bona feina. L'ACA sempre ha estat bastant, per no dir sempre, al costat de, jo ara parlo del sector agrícola, doncs pels regants, i s'ha fet moltes coses pels regants. Jo puc parlar d'on som, al Vallès Oriental, doncs que hi ha hagut ajudes des d'agricultura, doncs perquè anar fent, doncs posant que no es faci rec a manta, que hi hagin els recs que estiguin doncs amb canalització. Vull dir, s'ha millorat molt, però és un problema de país i de govern, val? Les 2 preguntes que tinc, aquí sí que és de l'ACA i que nosaltres des de Saja estem molt, molt contents amb el que s'ha fet amb la depuradora de la Garriga, perquè si Llerona, el pla de Llerona ha regat, és gràcies doncs a la depuradora de la Garriga. Ho hem de dir així de clar. Per això apostem molt per tot això d'aquesta regeneració d'aquestes aigües, val? Però què passa? Que fa mig any, doncs que hi vam haver unes reunions que vam estar supercontents amb el Consorci del Besòs, que hi ha molt bona relació, amb l'ACA, amb aigües, tot perquè de les depuradores de Granollers, que clar, no és el mateix la Garriga, la depuradora de Granollers té un bombeig molt alt, doncs per pujar aquesta aigua amunt i fer que es pugui regar des de Palou fins a la Garriga, per dir d'una manera, no? Perquè l'agricultura sempre som els que patim. Tothom es queixa, és veritat, però l'agricultura i la ramaderia és la que patim directament, més que directament la sequera. Ja no el de l'Agència Catalana de l'Aigua, sinó de la sequera. S'ha deixat de fer molt blat de moro per aquesta raó. I anem fent cultius que puguin substituir, però és difícil. Jo sí que demanaria com està aquest tema, que no ens han dit res més. Ha quedat en via com morta, per dir d'una manera. No en sabem res. Vam sortir molt contents, moltíssim, però no en sabem res més. I una altra pregunta. El Tordera. Com està el Tordera? Perquè el Tordera, nosaltres aquí hem criticat moltíssim perquè no es havien netejat i va passar tot el que va passar amb el Glòria. Però ara aquells pagesos que estan a la llera del Tordera tenen sempre la por al cos que quan venen aquestes aigües d'aquesta manera, amb aquest tan torrencial, ells són els que reben, perquè ho van perdre, i van haver pagesos que van perdre absolutament tot. Què demanen? Doncs que s'arregli aquest Tordera, que sempre diuen que sí, però no acabem d'arreglar el Tordera. A veure, aviam aquí si pot ser. Una pregunta. Baixa Tordera o alta Tordera? Baixa Tordera. Vale, és Malgrat, Palafolls, Planes... Sí, perquè van fer reunions amb l'Ajuntament i els pagesos. Van arribar, que van estar molt contents, que van dir que van sortir molt contents, però ara em diuen, Rosa, què passa? No ens diuen res més? Bé. Sí, ara li contesto. Gràcies. En referència a la primera, a la part de l'abastament, el pla director que està fent, si vols explicar, Jordi. O sigui, aquesta actuació no està en via morta, està planificada. De fet, ja s'han triat 25 actuacions pels propers 5 anys i aquesta, Granollers, la Garriga, és una de les 25. Per tant, l'actuació segueix endavant i ja tenim el projecte i després, quan s'aprovi el pla hidrològic de les conques internes, ja es podrà tirar endavant i en els propers 5 anys, no sé exactament dir-li quin any concret serà, però està planificada i es farà. Aquí pensem una cosa, és a dir, fer una obra és 3 o 4 mesos el que es treballa a l'administració pública, 3 o 4 mesos per la redacció del plec, més posar-ho informació pública, més adjudicar, depenent del tipus de contracte.
6 mesos, 10 mesos, 8 mesos, el que sigui per redactar un projecte. Després s'ha de tramitar, depenent si és una zona protegida, no? Depenent tots els paràmetres que hi ha, les al·legacions amb la informació pública, etc. Ja portem 1 any i mig, quasi. Després s'ha de licitar l'obra, que podem estar 4 o 5 mesos més i després s'ha de fer l'obra. Això si no hi ha tràmits urbanístics pel mig, vull dir que tot és realment lent. Per la part baixa de la Tordera, vam començar aquells contactes fa cosa d'1 any, juntament amb en Joan, que ens acompanya. Vam veure que encara quedava alguna feina potser pendent per fer i volem reenfocar-lo, i llavors ho hem paralitzat una mica perquè la situació dels 3 ajuntaments també és completament diferent, mentre que Palafolls té una mota i ja protegeix l'àmbit, doncs Blanes té poc marge i malgrat hi ha moltes opcions a portar endavant, doncs vam voler paralitzar-lo, començar a reflexionar més internament, analitzar, etc. I llavors, quan el vulguem reactivar, tornarem a trucar, a convocar, a xerrar, a donar noves posicions i a veure cap a on anem, cap allà. Però no està abandonat, està en el pressupost, simplement és possiblement el projecte més important amb gestió d'inundacions i recuperació morfològica a un riu de Catalunya i s'ha de fer molt ben fet amb la participació de tots els actors. Montse, crec que tens preguntes. Sí, tenim unes 8 o 10 més, si voleu que us he de les deixar, repassem. és a dir, ho gestionem amb el Jordi o Joan, si vols venir cap aquí, i jo he d'anar cap al Parlament i demanaré diners. D'acord, doncs si us sembla, director. Passem a la següent pregunta, és de Meritxell Romans, pregunta respecte als regants. En el cas de l'ús agrícola de regadiu amb cultius no anuals com fruiters, que no formin part d'una junta, sinó que comptin amb pous, entenc que propis, sense registres anteriors, com s'ha de procedir? Aquesta seria una. Hi ha alguna reflexió més que pregunta sobre el tema de les pèrdues amb temes de reg i tal, i de quines mesures es poden fer perquè no perdin tant els camps. Parlen de K-line, bases, i que 5 mil·límetres en una hectàrea són 50 litres, entenc que vol dir, no sé si de pèrdua o d'estalvi, no m'acaba de quedar clara la pregunta, és de Marissa Reig. Després hi ha una pregunta en relació a les piscines que ja s'ha comentat abans i que està tot publicat en la web de sequera.gencat.cat, que és el que aplica el pla de sequera respecte al tema d'ompliment de piscines amb els diferents escenaris. Ho podeu trobar tot a la web sequera.gencat.cat, a l'apartat del semàfor. Una altra pregunta, en resum, entenem que no podrem regar BM, entenc que vol dir blat de moro, però que sí que es podrà continuar fent electricitat als pantans. Un altre comentari, en el cas de les indústries o empreses agrícoles, com caldrà acreditar aquestes reduccions de consums? Això sí que és una pregunta directament que ens traslladeu. També pregunten, en aquest cas, respecte a l'arròs, suposo que si es podrà regar o no. El pla de restriccions en situació d'emergència impedeix fer l'ús de dutxes a les platges? Seria una altra de les preguntes. Jordi, no sé si vols que m'aturi aquí i després seguim o en faig alguna més. Perfecte, no sé, sí, si vols, perquè no s'acumulin tantes com contestem això. O sigui, respecte a la primera pregunta, que diu quina és la referència per calcular aquest percentatge, doncs efectivament, si no hi ha registres anteriors, doncs no es pot referir en els 3 anys anteriors. Llavors, l'alternativa és fer-ho en referència a les dotacions que el Pla de Gestió de les Conques Internes estableix per cada tipus de conreu i de comarca. Llavors, si es podria acreditar que hi ha un estalvi respecte a aquestes dotacions normals, que són dotacions que no són molt exigents, per aquell conreu i per aquella comarca. En qualsevol cas, diguéssim, no és que tots els aprofitaments ara ens hagin d'acreditar això, som nosaltres que anirem requerint-ho i per tant, en aquell moment de requerint-ho, qualsevol dubte que hi hagi ja se'ns podrà preguntar. Però la referència seria això. Si no hi ha dades històriques, serien les dotacions que estableix la normativa del pla de gestió. Bé, pel tema de les pèrdues de reg, hem comentat abans que és una acció prioritària del departament i amb això el departament té ja els seus canals per explicar les accions que estan previstes, però jo remarco això, que hi ha 14 modernitzacions importants previstes en els propers 5 anys. El tema de les piscines, he entès, Montse, que hi eren qüestions que ja es podrien consultar amb el pla. Llavors, sobre el tema de l'electricitat,
aquí hi ha una mica de confusió. O sigui, la producció d'electricitat a les conques internes no gasta recurs hídric. Jo crec que això és molt important deixar-ho clar, perquè tots hem vist notícies d'hidroelèctriques que havien buidat els pantans, al Duero, a Zamora, on sigui. A les conques internes això no passa. No passa i ja fa molts anys que no passa i encara menys passaria en una situació de sequera. Per tant, cap hidroelèctric està buidant un pantano per fer electricitat. Les sortides dels embassaments les dicta l'ACA en funció de les demandes consumptives que hi ha aigües avall, les demandes de reg, d'abastament, però mai per usos hidroelèctrics. Llavors l'aigua, se li diu a l'empresa, ara has de desembassar tanta aigua perquè l'ha demanat una comunitat de regants. Aquesta aigua la poden turbinar, però no poden desembassar expressament. Per tant, en cap cas les hidroelèctriques, i això sí que vull ser claríssim, perquè en cap cas les hidroelèctriques estan gastant aigua dels pantans. I respecte al blat de moro, no és tant que no hi ha cap prohibició. El que passa és que sí, com dèiem abans, l'oficina del regant planteja alternatives per evitar, diguéssim, que es plantin coses que després no hi hagi prou disponibilitat. I això sortirà avui publicat aquest article, per exemple, de l'IRTA en el butlletí de sequera. Després, sobre el tema de l'acreditació dels consums. Sí, demanaven com es pot acreditar les reduccions de consums en el cas de la indústria o d'empreses agrícoles. Sí. És com dèiem abans, o sigui, l'ACA s'adreçarà en l'aprofitament. No és que l'aprofitament demà ens tingui que canviar alguna cosa. Això és una normativa que cadascú se la té que fer seva, cadascú té que interioritzar que cada indústria, cada explotació que té que fer aquesta reducció, i llavors hi haurà un moment que l'ACA li preguntarà. Li preguntarà en funció de controls aleatoris, de si hi ha algun ajuntament a prop que s'està quedant sense aigua, amb una sèrie, amb un pla d'inspecció, nosaltres arribarà un punt que ho preguntarem. Llavors, en aquest moment, ja se'ns contestarà. Però la manera d'acreditar-ho, ja dic, és en base als consums històrics dels darrers 3 anys o en base a les dotacions estàndard que estableix el pla de gestió. Si algú ja veu que no podrà complir, llavors sí que pot fer aquest pla d'estalvi i presentar-lo a l'ACA proactivament. El tema de les dutxes a les platges, preguntaven si es podrà utilitzar en emergència, no sé si pregunten també per excepcionalitat, es pot fer ús de les dutxes a les platges. Respecte a això, diguéssim, el pla no estableix una prohibició concreta per les dutxes de les platges, però sí que estableix aquests consums màxims per municipi. Per tant, aquí cada ajuntament té que complir aquests consums, també a l'estiu, i per tant té que fer el que calgui per complir. Per tant, hi haurà ajuntaments que tancaran les dutxes, altres preferiran tancar altres coses, però nosaltres el que controlarem és el consum global en capçalera. A banda d'això, sí que hi ha prohibicions, per exemple, les fonts ornamentals no s'hi pot afegir aigua, aquesta sí que és una prohibició absoluta, i en canvi hi ha altres coses que nosaltres mateixos no aconsellem que es prohibeixin. Per exemple, les fonts d'aigua potable dels carrers, si tenen un sistema de tancament, no aconsellem que es tanquin, perquè hi ha persones vulnerables que és l'únic accés que tenen a l'aigua potable. Però entre aquests 2 extrems hi ha coses com aquesta de les dutxes, que és l'Ajuntament el que tindrà que decidir. Nosaltres el que demanarem és que no se superin les dotacions globals del municipi. Passo a les següents preguntes, Jordi, si et sembla bé. La següent és molt concreta, també ve del Baix Llobregat. Pregunta, en el cas de la restricció per l'ús industrial, per què no es restringeix en funció de l'essencialitat de l'empresa? Té més rellevància la indústria cervesera que la producció d'aliments de proximitat? En el cas del Prat de Llobregat, quina diferència de volum d'ús d'aigua té la dama en relació al reg? Aquesta seria la pregunta concreta. La següent és, si per regar el blat de moro és a través de gota a gota, pivots o cobertures que s'estalvia entre un 40 o un 50%, s'entén que podríem regar en aquest cas? Una altra pregunta. Una bona inversió seria la de cultivar l'aigua i invertir en eliminar les pèrdues en l'aigua verda. És una reflexió més que una pregunta. Tindríem més aigua i més terra que deixaríem de perdre amb ella. Una altra pregunta és en quina situació quedarien els càmpings amb el tema del rec i les piscines? Tu ja m'aturaràs, Jordi, en queden encara 6 o 7. Un altre diu, cal incentivar la gestió forestal per reduir l'evapotranspiració del bosc i disposar així més d'aigua. És una proposta, entenc, més que una pregunta.
m'aturo aquí, encara queden Sí, si et sembla bé, Montse, Val, sí, d'acord. contestem les que puguem d'aquestes. A veure, sobre la primera qüestió, és cert que hi ha una reducció estàndard per la indústria, però també és veritat que en aquests plans d'estalvis cada indústria pot aportar igual que cada explotació agrària o cada granja pot aportar les seves circumstàncies particulars. Per tant, hi ha aquest estalvi requerit en general, però a partir d'aquí cadascú pot aportar. Les dades que es demanen, bé, la indústria d'AM jo crec que està extraient al voltant de 4 o 5 hectòmetres, el rec a la zona del Delta del Llobregat, al canal de la dreta, deuen ser uns 15, si no m'equivoco. Aquestes són les xifres que s'han demanat. Bé, respecte als pivots i blat de moro, a veure, si efectivament, jo insisteixo, no hi ha cap prohibició de fer cap conreu concret. El que hi ha són recomanacions i una mica en aquests documents que està preparant l'IRTA es plantegen alternatives pensant sobretot en tenir conreus que permetin arribar al final de la campanya, que amb les dotacions que hi hauran disponibles no se'ns quedi la campanya a la meitat, que llavors és quan tindríem pèrdues de producció molt grans. Per tant, aquí se plantegen conreus o es proposen alguns conreus que permetin amb menys dotació assegurar que es podrà fer el cicle vegetatiu complet. Però, evidentment, això és una decisió de cada regant i de cada comunitat. Ni l'ACA ni la Generalitat poden prohibir cap ús. Són només recomanacions i això sí, quan es faci la comissió es concretaran els volums i llavors cada comunitat s'haurà de planificar i aquí l'IRTA ajudarà a qui vulgui a fer-ho per poder assegurar que es fa la campanya completa i que arribem al final aplicant els prorratejos que siguin necessaris. Bé, després n'hi ha dues que són, entenc, similars, sobre l'aigua verda i sobre la gestió forestal i efectivament, és una línia nova. De fet, fins ara les administracions hidràuliques no ens havíem interessat pels boscos i, efectivament, és una cosa que és un camí que s'ha de recórrer, perquè, com dèiem abans, el 70% de l'aigua es queda amb el bosc i, per tant, hem de començar a mirar també cap al bosc. De moment, el que hem plantejat amb el proper pla de gestió és una experiència pilot amb el qual l'ACA invertirà en algun projecte que encara es té que determinar fins a 4 milions d'euros per fer una prova que pugui acreditar que una gestió forestal orientada a l'obtenció d'aigua blava, que es diu, és realment útil i que realment és cosa efectiva. Bàsicament, nosaltres el que volem en aquest pla és aportar nova aigua i ho hem de fer de la manera més barata i més sostenible possible. Per tant, a dia d'avui no sabem si la gestió forestal és una manera competitiva d'aconseguir aigua. Hem de fer proves, hem de fer estudis reals sobre el terreny i la línia que es planteja amb el pla és aquesta. I després, perquè respecte als càmpings, les prohibicions de les piscines apliquen a tots els usuaris, públics i privats, i per tant també en els càmpings. Montse, si vols podíem fer una altra tanda. Estàs mutejada, Montse. Sí, deia de recollir 2 o 3 últimes preguntes, perquè també hi ha unes quantes reflexions, hi ha propostes d'algun sector que demana que s'arbitin ajudes per a aquells tipus d'activitats econòmiques que es vegin afectades, etc. Com quan es va fer el del Covid, entenc que es traslladen no només a l'ACA, sinó en global al govern. En tot cas, les recollirem i les traslladarem a la direcció de l'ACA. Però preguntes concretes, per exemple, hi ha aquesta que diu en un camp que tingui pou propi i es faci l'extracció d'aigua de manera autònoma, s'ha d'acreditar per poder plantar i regar el blat de moro. També pregunten en quina situació es troba la regeneració prevista a la depuradora de Reus per als regants de Riu de Canyes i quan estaria disponible el model de l'ACA del Pla d'Estalvi d'Aigua aplicable a la indústria per tenir una guia base estandarditzada del que cal presentar. Entre altres, bàsicament aquestes 3. La qüestió d'aquestes ajudes, nosaltres la traslladem al departament. Nosaltres tenim un grup de treball molt intens amb els companys d'Agricultura del departament i totes aquestes qüestions es plantegen allà. Nosaltres donarem trasllat. Sobre el tema d'un camp amb un pou,
a veure, jo insisteixo, no és que hi hagi una prohibició de fer un conreu determinat, no? Hi ha recomanacions. Llavors, primer, cal veure si l'aqüífer dona aigua, perquè clar, hi ha molts aqüífers que ja estan a nivells molt baixos, per tant, encara que no hi hagués cap prohibició, pot ser que hi hagi pous que tinguin rendiments inferiors als normals, i el que sí que es demana és aquesta reducció del consum. Per tant, aquest 25% en situació d'alerta, o el que toqui en l'estat que sigui, de reducció de consum respecte a un any normal. Aquí també juga una mica la responsabilitat de cadascun. Nosaltres, evidentment, no podem posar un inspector a cada camp, a cada ciutat, per tant, cadascú té que ser responsable. Hi ha uns objectius d'estalvi, cadascú ha de fer tot el possible per assolir-los, tenint en compte la greu situació amb la que està tot el conjunt de les conques internes. L'estació de reutilització de Riudecanyes és una actuació que està prevista a la planificació. Hem de seguir treballant-la, hem de seguir parlant amb la comunitat, amb l'Ajuntament de Reus, amb altres ajuntaments. Hem de trobar la manera de fer-ho d'una manera que sigui sostenible econòmicament, que això es pugui pagar, no només la inversió, sinó també l'operació, i és una línia que es treballarà i que està prevista a la planificació. I respecte al model d'estalvi industrial, el tenim quasi enllestit i jo espero que aquesta setmana la propera ja el podem publicar. Bé, doncs em sembla que amb aquesta última no hi ha hagut més intervencions. Perdona, acaba d'entrar una última, si us sembla la llegim i tanquem perquè portem ja una bona estona llarga de reunió i tenim altres temes d'agenda. En tot cas, entenem que ens podeu traslladar i seguir traslladant per tots els canals que tenim oberts qualsevol altra consulta que vulgueu fer-nos en relació a la situació i al pla de sequera. La pregunta concreta és, hi ha penalitzacions o multes per qui no pugui acreditar l'estalvi? Bé, doncs, efectivament, tota norma porta aparellada un sistema sancionador. Això és així, no? No és la voluntat de l'ACA aplicar les sancions de manera indiscriminada. La idea, doncs, com hem anat explicant, és escoltar cada situació concreta, que es puguin acreditar les coses, que es puguin presentar plans d'estalvi, però, efectivament, tota normativa ha de portar aparellada un règim sancionador. Això és així. I llavors sí que voldria, per si algú té més preguntes o vol una resposta per escrit, tornar a insistir que el correu aquest sequera.punaca@gencat.cat, sequera.punaca@gencat.cat, nosaltres rebem totes les consultes i contestarem tan aviat com sigui possible qualsevol dubte que es vulgui plantejar. I em sembla que hi ha una última pregunta aquí, crec que en la sala. Sí. Sí, perquè et sentin també al Zoom. Gràcies. Sí, jo soc de Soprovac, represento el sector ramader i voldria preguntar si aquest 30% que ja està previst en situacions excepcionals, en cas d'emergència, quin seria? Perquè un 30% doncs ja és molt. Llavors, en el moment que tu justifiques un pla d'estalvi, també quin seria el termini que hi ha per justificar aquest pla? I després, aprofitant que fareu una campanya de comunicació, doncs també voldria demanar que el sector ramader, com que sempre està molt criminalitzat en temes de consum d'aigua, doncs que s'expliqui que les eficiències han augmentat molt, precisament perquè no es vol fer una gran quantitat de purins, o sigui, en els últims anys s'ha millorat moltíssim. També hi ha el famós mite dels 15.000 litres d'aigua per fer un quilo de carn, que l'IRTA s'ha encarregat de desmentir i té un informe. Vull dir que s'aprofiten també aquestes informacions una mica per evitar aquestes informacions que sempre surten. Gràcies. Bé, en relació amb aquests... La pregunta concreta és la reducció que hi arribaria si s'arribés a l'emergència. Llavors es demanaria un 50% de reducció. Esperem no arribar-hi. L'emergència tot està dissenyat per no arribar a una situació d'emergència, però si s'arribés seria aquest l'estalvi requerit, però també modulat amb el que hem comentat abans, que tota granja ha de tenir la quantitat d'aigua necessària per garantir la supervivència dels animals que estiguin presents en situació d'excepcionalitat. El que no convindria és, una vegada declarada l'emergència, augmentar
no les places ocupades, però en situació d'excepcionalitat doncs hi ha aquesta qüestió. Llavors, el pla d'estalvi es pot presentar quan es vulgui. De fet, el pla de sequera es va aprovar l'any 2020, per tant, ja es podien presentar des d'aleshores, però no hi ha una data límit. Per tant, en el moment que es tingui, es pot presentar. I prenem nota de la qüestió de la comunicació. Jo crec que sí que és important en aquest i en tots els sectors no criminalitzar ningú. Tots els usuaris fan esforços d'eficiència i tots, en aquesta situació de sequera, farem sacrificis i, per tant, hem d'anar tots a una i, efectivament, no criminalitzar cap sector. I jo prenc nota també d'aquest element concret de la ramaderia. I també nosaltres, qualsevol document sobre l'eficiència en l'ús de l'aigua que existeixi, a nosaltres ens interessa i també el podem penjar amb el portal de la sequera si algú ens el fa arribar. En aquest cas concret parlarem amb l'IRTA sobre aquest element de l'eficiència en l'ús ramader. Només afegir, Jordi, en relació a la comunicació, perquè, òbviament, també ens toca de prop, precisament la darrera versió de la campanya que vam fer, que està basada en la cançó de Raimon, vam fer una readaptació de la campanya inicial que anava només focalitzada amb el tema de l'estalvi domèstic, per incloure la visibilització precisament de l'impacte que està tenint, especialment en el sector agrari, aquesta sequera, i així es veu i es pot comprovar en la web on està penjada la campanya, l'apartat de campanyes de la web de l'ACA, i la que estem treballant, òbviament, també el missatge clau en cap cas és criminalitzar cap sector, ni l'agrari ni cap altre, sinó apel·lar especialment i molt, com deien el director i el Jordi, a l'estalvi domèstic, a l'estalvi a les llars, que és aquell lloc on encara tenim feina per fer perquè la gent potser encara no és prou conscient de la preocupació. Ara estem en una situació molt diferent del 2008, però en qualsevol cas el nostre objectiu serà focalitzar-nos molt en aquesta demanda a l'acció per part del global de la població, sense criminalitzar cap sector per descomptat. Molt bé. Si no hi ha res més, jo us voldria agrair avui la seva participació, a més tan activa, i jo crec que totes aquestes preguntes que s'han fet són útils per tots, també per nosaltres, per entendre les preocupacions que hi ha. Segurament ens haurem de tornar a veure perquè la sequera va avançant, però mentrestant jo els hi torno a reiterar amb aquesta adreça sequera.aca@gencat.cat poden fer les comunicacions que vulguin. I passo la paraula amb el Joan, si vol tancar la sessió. Només per agrair a tots la vostra presència. Confiem que la informació que us hem atorgat sigui d'utilitat. Qualsevol cosa que necessiteu, tant en Jordi Molís com qualsevol de l'Agència Catalana de l'Aigua, a la vostra disposició, i que sapigueu que hi ha el portal de la sequera, que és el sequera.gencat.cat, que aquí també podeu tenir tota la informació. Agrair-vos el temps i confiar que la informació hagi estat útil. Ja està. Moltíssimes gràcies.